Els que visiten a partir d'ara el Palau de la Música Catalana compten amb un prisma nou des d'on contemplar-lo detingudament, la balconada de la Sala Lluís Millet. Dóna al carrer de Sant Pere més alt i s'obre al públic perquè observi les 14 columnes de trencadís que formen una decoració floral. Són diferents i les coronen capitells de pedra amb els motius florals, un tret característic justament de l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner. Aquest bosc floral és un espai com de descompressió, és passar de la ciutat amb un jardí imaginari, no? Amb un espai fet pel gaudi, fet per la música, on estan les muses, on estan éssers mitològics com són els Pegasus, i aquest és una mica l'espai que dona la benvinguda a aquest jardí de fantasia i d'imaginació. La passejada per tot el Palau de la Música dura vora una hora. Els visitants de diferents punts del món s'endinsen en l'emblemàtica sala de concerts on escolten aquesta audició de l'orgue. Just després ja entren a la Sala Lluís Millet, la tradicional sala de descans. El poder de la burguesía catalana, esa burguesía que... Me parece un edificio precioso, me gusta el aspecto político de Cataluña, me gusta mucho que sea tan democrático, que haya para músicas diferentes, para personas diferentes. Me parece un lugar precioso. Es impresionante, es bellísimo, ¿no? Con todo, cómo se puede expresar tanto por medio de la arquitectura, ¿no? Y bueno, en el Palacio de la Música, pues... és meravellós. Ara, a l'agost, s'amplia l'horari de visites. Se'n fan des de les 9 del matí i fins a les 8 del vespre, cada mitja hora, en llengües com el català, el francès o el rus.